Bé, si bé és cert que Puigcerdà és una vila molt dinàmica i amb molta activitat cultural que intentem mantenir durant tot l'any, també aquest any, des de l'àrea de cultura, hem impulsat aquesta nova iniciativa, que és dur a terme sortides culturals. En aquest cas, hem vingut a Barcelona amb 78 veïns i veïnes de Puigcerdà a gaudir de la 9a Simfonia de Beethoven, ni més ni menys que al Palau de la Música Catalana. Aprofito per agrair a l'Orquestra Simfònica del Vallès que gràcies a ells hem gaudit d'entrades a meitat de preu, també al Cor Carmina i en definitiva també a tots els veïns i veïnes que s'han sumat a aquesta iniciativa. Penso que ha estat molt grat i que en el futur, sense cap mena de dubte, des de l'àrea de cultura i des de l'Ajuntament treballarem per mantenir aquest programa en actiu i per poder gaudir d'altres sortides culturals com les que hem gaudit avui. Sembla molt bé, perquè clar, allà a Puigcerdà no tenim ocasió de grans concerts sinfònics com aquest i em sembla fantàstic que puguem gaudir a un preu tan assequible. Trobo magnífic, una iniciativa fantàstica. Des de l'Ajuntament jo crec que s'hauria d'anar fent coses d'aquestes perquè em sembla que donen també accés a molta gent que no tenen massa sortida a la música clàssica. M'ha encantat. La veritat és que m'ha agradat moltíssim i crec que iniciatives com aquestes valen la pena. Sí. Doncs em sembla molt correcte, a part de cultura, podien anar al Palau de la Música, que és un goig, i escoltar la Simfònica. Penso que ho han fet molt bé els de l'Ajuntament. És molt interessant, però coses d'aquestes són interessantes i a més tu passes molt perfecte, molt maco, en el lloc ideal, molt maco, preciós, per tornar a repetir, la veritat.